Fer música amb les mans però sense tocar cap instrument. Crear ciutats d'ombres fent servir cubs de plàstic o modificar una paret de llums només acostant el mòbil. Són algunes de les experiències que podreu viure al Design Hub del carrer Montcada, gràcies a l'exposició Els sentits de les màquines, que explora la relació entre les persones i la tecnologia. Todas las piezas tienen un grado de interacción, de reacción a tus comportamientos y básicamente viajas en torno a esta acción-reacción de las piezas. La mostra es desenvolupa partint dels dispositius més simples per arribar als sistemes més complexos en què les màquines interactuen entre si. Ai, no miris fixament, que em poso vermella. Bueno, en este momento estamos en un punto en el cual los jóvenes que están investigando acerca de las relaciones entre hombres y máquinas están tratando de que sea como muchísimo más humano las máquinas, de que estén más integradas con nosotros y con nuestra vida cotidiana, con los objetos, con los espacios, etc. Activitats, tallers i conferències completen aquest laboratori interactiu que ens vol ajudar a entendre la situació present i futura d'una tecnologia que transforma la nostra realitat. Thank you.